Hola, amants del netar. Molts dels primers artistes d'internet estaven menys preocupats per crear pàgines web estèticament agradables que per aprofitar i explorar el poder totalment nou d'internet. El netar neix als anys 90, al costat dels inicis de la web, on artistes i activistes van trobar un nou espai per expressar-se lluny de les institucions. Alguns dels pioners venien treballant en l'art de carrer i van veure en el netart la capacitat no només de crear sota un nou suport, sinó també la de fomentar una pràctica a la xarxa basada en l'intercanvi d'informació lliure i una observació crítica sobre les condicions de la web. És el cas de Heath Banting, un artista contemporani britànic que resideix a Bristol, és cofundador del lloc web irrational.org i va ser un dels primers practicants del netart a la dècada del 1990. El treball de Banting es basa en la creació de sistemes oberts i democràtics mitjançant la modificació de les tecnologies de la comunicació i les xarxes socials. El projecte King's Cross Phone In del 1994 va consistir a intervenir telèfons públics ubicats a l'estació de trens de King's Cross a Londres. El seu lloc web, cybercafé.org, fundat el 1992, Banting va publicar els números de telèfon de les 36 cabines telefòniques públiques de l'estació, on s'invitava tothom a telefonar-hi el 5 d'agost a les 18 hores, i va animar els seus seguidors a fer una de les coses següents. O bé, telefonar a un o més números i deixar que el telèfon sonés una estona i després penjar, o bé, telefonar a aquests números segons un cert tipus de patró, o bé, telefonar i parlar amb una persona prèviament acordada o inesperada, o bé anar a l'estació de King's Cross i observar la reacció o resposta del públic als telèfons i converses, o fer alguna cosa diferent. Aquest esdeveniment, hi diu, serà publicitat a la web. Escriuré un informe indicant que ningú no va trucar, una gran multitud tecno es va reunir i va ballar al so dels telèfons que sonaven, o va passar una cosa inesperada. No es proporcionaran refrigeris, porteu-vos el menjar. Banting va utilitzar el seu lloc web com a font informativa perquè els seus lectors sabessin com participar en el seu projecte. Quan va arribar el 5 d'agost, Banting va anar a King's Cross per atendre trucades telefòniques nacionals i internacionals. Molta gent va trucar i ell va ser testimoni de com els transeünts casuals entaulaven converses amb estranys que potser es trobaven a l'altra banda del món. El projecte va reunir persones, encara que només fos per uns moments breus, per crear una xarxa a través del mitjà de comunicació dels telèfons. En designar hora i data per a que els telèfons comencessin a sonar, va irrompre en la rutina del lloc, aconseguint que qui respongués al telèfon pogués comunicar-se amb persones de tot el món, orquestrant un musical telefònic en un centre de transport públic i de rodalies i reconfigurant auditivament i socialment l'espai públic. La ràpida difusió de números a través de la xarxa va significar, cosa que és encara més inusual, que moltes trucades provinguessin de països com els Estats Units i Austràlia. D'aquesta manera, Banting va aconseguir configurar l'espai públic de manera oral i social i va transformar l'estació de tren en una plataforma d'art i els desprevinguts viatgers i treballadors de la zona esdevingueren el públic. El resultat va ser una cacofonia de telèfons sonant i una sèrie de trobades casuals entre participants i viatgers innocents. És, per tant, una obra sobre la intersecció de diversos sistemes de comunicació: telèfon, internet, xarxa ferroviària. Banting demostrava com era possible desenvolupar noves formes de sociabilitat a distància.
Es tractava d'utilitzar la web per transformar la molt freqüentada estació de King's Cross en un lloc de socialització i diversió. Aquest és un exemple primerenc d'una flash mob, una mobilització espontània i d'instigar l'acció a través d'un mitjà que aleshores era passiu. El treball de Banting s'ha comparat amb el treball d'Alan Kaprow, un dels pioners en l'art de la performance. El to directe i sec de les instruccions que dona Hit Banting a la seva web de King Cross Font In desdiu la importància d'allò que l'artista ens proposa revelar. La pàgina web pot obrir-se a l'espai públic i donar lloc al joc, a la subversió i a la intervenció artística. El que visualitzem ara és una simple pàgina web on Banting va posar la llista en caràcters negres sobre fons blanc de tots els números de les cabines telefòniques situades a l'estació londinenca de King's Cross i els seus entorns immediats, indicant la data i hora a la qual calia trucar a aquests números i algunes petites instruccions. Orquestra d'aquesta manera una partitura musical telefònica en un dels llocs públics més freqüentats de Londres. La naturalesa lúdica i participativa d'aquesta obra, naturalesa a la qual els primers artistes de la xarxa atribuïen una gran importància, afegia igualment l'interès que les diverses avantguardes del segle XX donaven a la noció de participació activa dels espectadors. Aquest projecte, que va provocar la interrupció del flux continu dels vianants en l'estació i proximitats, utilitzava la web per incitar els usuaris de tot el món a efectuar trucades telefòniques amicals i provocar trobades fortuïtes en un no lloc a priori poc propici per a això. Aquest projecte web, un dels primers de Banting, presentava alguns elements que hom retrobarà en la majoria de les seves obres posteriors. Un disseny gràfic minimalista o rudimentari, una invitació a l'acció directa i la barreja de gèneres, art públic, hacking i cultura de carrer. King's Cross Font neix de la voluntat de Banting de posar l'alta tecnologia al nivell del carrer. No només Banting va fer descobrir als empleats i usuaris d'aquesta estació que internet podia ser una plataforma artística, sinó que la seva obra recorda la dels situacionistes que feien servir l'estratègia de capgirar elements existents amb la finalitat de generar noves formes més radicals. Sembla seguir aquesta tàctica al peu de la lletra. Els objectes quotidians utilitzats a King Cross Font, telèfons públics, timbres i pàgina web, mantenen tots ells les seves qualitats ordinàries, però modifiquen, per la manera com són utilitzats, el tenor d'un lloc i d'un temps donat. Encara que es pugui pensar que Banting no fa més que manllevar els camins marcats per artistes de generacions anteriors, aquesta obra, que proposa una performance de tipus col·laboratiu, difereix de la dels seus predecessors perquè palesa la capacitat de la web per realitzar accions internacionals i performances col·lectives i utilitza l'espai públic del món real per posar en primer pla la connectivitat i la interactivitat implícites a la cultura de la xarxa, exposant la transcodificació de la lògica de la xarxa a l'esfera cultural. Facilitar la participació i l'intercanvi, fins i tot entre estranys, és indicatiu de l'exploració d'internet per part dels artistes com a plataforma oberta de molts a molts. Algunes preguntes que ens planteja aquesta obra serien: qui és l'artista? Banting és definitivament el facilitador, però és l'autor de tot el projecte? Què passa amb el públic que no ho sap ni està preparat per a aquesta actuació? Normalment, la feina de l'audiència és interpretar, mirar, escoltar. Realment poden interpretar sense saber-ho? O també formen part del projecte artístic? Qui és el públic? Qui l'audiència? En definitiva, què és i on és l'obra d'art?